Bon dia. Sí, com bé dèieu, el mal temps ha complicat el matí aquí a l'aeroport de Palma. Enaire ha prohibit durant més d'una hora els enlairaments i també aterratges d'avions aquí a l'aeroport. 14 cancel·lacions, 13 de sortida i un d'arribada, i 22 vols han patit aquests desviaments que, com dèiem, el mal temps no només ha afectat aquí a Palma, sinó que també ha afectat a altres illes i punts de la península. Aquests 22 vols s'han desviat a altres aeroports, com el de Barcelona o Menorca, entre d'altres. Actualment hi ha un retard d'entre 3 i 4 hores. Molts passatgers s'han vist afectats. Es demana, sobretot, que estiguin pendents de la situació i molta previsió. Tot això en un dia en què aquí a Palma s'esperaven més de 800 vols previstos per avui. Cuando estábamos casi a punto de llegar, nos quedaban 10 minutos, nos han dicho que por mal tiempo han cerrado el aeropuerto y no podíamos aterrizar. No hemos arribado hasta una hora, no hemos hecho una hora de retard, pero gairebé. Falta de información y ahora nos han dicho que se ha cancelado el vol y que cada uno faci el que creï convenient. Volíem anar a Viena, ens han cancel·lat el vol pel mal temps i diuen que avui no hi ha cap altre vol que puguem agafar. No sabem què farem. Bueno, estamos llegando al aeropuerto, hay mucha lluvia, llegué con un poco de antelación para averiguar si hay algún tipo de retraso. Esperemos que no.